Intel·ligència artificial i intel·ligència emocional, temes com queixos i altres per ajudar a tenir èxit a les empreses es tractaran en els tallers del Fòrum d'Emprenedors Ingenion entre el 24 d'octubre i el 7 de novembre en el Centre Cultural de Jesús. Silla d'Eivissa reuneix els millors esportistes de la classe Raceboard de Windsurf amb la celebració del Campionat Europeu i el Màsters Mundial, una competició internacional que torna a les nostres aigües després de gairebé una dècada. I Santa Gertrudis té des d'ara un bust en record de l'escultor ivasí William Full-James, en Bill, un artista molt estimat en el poble i el món de l'art a Eivissa. Tot això i més en el Sant Eulàlia de Riu, més a prop. Intel·ligència artificial i intel·ligència emocional, temes com queixos i altres per ajudar a tenir èxit a les empreses es tractaran en els tallers del Fòrum d'Emprenedors Ingenion, organitzat per l'Ajuntament de Sant Eulàlia. Aquests tallers es faran entre el 24 d'octubre i el 7 de novembre en el Centre Cultural de Jesús. Eines d'intel·ligència artificial senzilles i eficaces que poden ajudar a una empresa a avançar en camps com el màrqueting o com bregar amb la frustració i la síndrome de l'impostor. Aquests assumptes, a més de que dona valor a les idees o als negocis, l'optimització de les fitxes de negoci online o qüestions bàsiques de les finances d'un negoci, són els que es tractaran als tallers de la 9a edició del Fòrum d'Emprenedors Ingenion. Aquest és un certamen que vol tenir un enfocament sobretot pràctic. Per això centra bona part de la seva programació a transmetre experiències, casos reals i eines útils als que volen començar el seu negoci o als que volen donar-li un nou impuls. Per això Ingenion compta amb un apartat de tallers pràctics, senzills, de curta durada i gratuïts, amb què oferia algunes claus pràctiques per a assumptes relacionats amb el naixement i desenvolupament de propostes d'autoocupació o negocis de qualsevol tipus. Ponemos otra vez en valor, ¿no? Y damos las herramientas necesarias a los emprendedores que quieran para formarse en talleres prácticos y lleguen en mejores condiciones, ¿no? A este foro de emprendedores y puedan desarrollar también todas sus ideas de negocio, ¿no? Desde Santa Eulàlia intentamos fomentar el emprendimiento, ¿no? Como una de las salidas laborales para que se pueda crecer y para que pueda enriquecer al tejido productivo, ¿no? De lo que és Santa Eulàlia, no? Hi haurà 5 tallers en els que tothom està convidat a participar, especialment aquestes persones que tenen interès en el món de l'emprenedoria, gent que té una idea però encara no ho té clar, no hi ha problema, pot venir qualsevol, inclús empresaris que també tinguen ja empreses constituïdes. Aquests tallers es faran entre el 24 d'octubre i el 7 de novembre al Centre Cultural de Jesús. Tota la informació i les inscripcions es poden fer a través d'internet a ingenion.net. El Departament de Formació i Ocupació de l'Ajuntament de Santa Eulàlia ja ha obert el període per apuntar-se al seu concurs Millor Projecte Emprenedor que forma part del Fòrum d'Emprenedors Ingenion. L'objectiu d'aquest concurs, que enguany arriba a la seva 9a edició i repartirà uns 5.000 euros en premis, és donar un impuls a projectes d'empreses viables que ajudin a desenvolupar el teixit productiu de l'illa d'Eivissa y generar ocupació. Lo que tratamos es dar a conocer a todas las empresas que se presentan e intentar ayudarles, ¿no? A su promoción y a mejorar el tejido empresarial de lo que es Santa Eulàlia, ¿no? Todas las empresas que se presentan pues vienen con proyectos innovadores y tratamos pues esto de ayudarles, de promocionarles. Hay premios de más de 5.000 euros y sobre todo también un asesoramiento empresarial, ¿no? Que les acompañe en todo lo que es sus inicios como empresa y les acompañe para poder profesionalizarse y poder avanzar y mejorar, ¿no? Lo que es el autoempleo y mejorar el empleo de los jóvenes, sobre todo de lo que es Santa Eulàlia. Per poder participar a Ingenion, les empreses o projectes empresarials hauran de trobar-se en els seus 3 primers anys de vida, ser emprenedors empadronats a l'illa o empreses amb la seva seu fiscal també aquí. Per proposar la seva candidatura, a més de la documentació que se'ls demana, els interessats han de fer un vídeo curt on descriguin el seu projecte. El jurat, per la seva part, analitzarà punts com la contribució a la millora del teixit productiu o la creativitat i la innovació. El període d'inscripcions a Ingenion s'acaba el 20 d'octubre. Santa Gertrudis, des d'ara, té un bust en record de l'escultor ivasí de la població William Full-James. En Bill va ser un artista molt estimat en el món de l'art a Eivissa, on era conegut per el seu caràcter senzill i afable, un enamorat d'una illa que va descobrir d'adolescent i de la que ja mai no se'n va voler anar. La plaça Nova de Santa Gertrudis compta des de fa pocs dies amb una nova escultura.
Es tracta d'un bust de l'escultor William Full James, en Bill, que va viure al poble durant dècades i que va morir el mes d'abril de 2020. L'efígie, feta en bronze i d'uns 40 centímetres d'alçada, s'ha instal·lat després que amics de l'artista fessin una recollida de signatures i la família s'oferís a fer la imatge, un autorretrat de l'artista, per a la ubicació en un espai públic de Santa Gertrudis. D'aquesta manera es manté el record d'un personatge molt conegut a la població. Per homenatge a una persona que va ser un veí més aquí a Santa Gertrudis, que molt estimat, molt conegut i que aquí destacam, a part de la seva obra, també destacam la seva valors d'humilitat, d'introduir-se dins la vida. Ell destacaria dins de tot el que va dir és que era un hippie sense ser hippie, era un mes i crec que com un mes li podem deixar aquest petit racó aquí a Santa Gertrudis i aquest és l'homenatge que feim d'una manera senzilla però molt emotiva. Mi padre, William Full James, era un personaje y siempre muchos le conocían aquí y aquí se desarrolló. Estuvo viviendo en Ibiza casi toda su vida, realmente. Entonces su escultura y todo creció aquí y todos le conocen. En Bill Full James va néixer al Regne Unit, a Portsmouth, el 3 de gener de 1939. Allà va fer la carrera de disseny, escultura i talla a l'Escola d'Art i després a la Universitat de Gal·les. El 1971, la família Full James es va instal·lar a Eivissa i en Bill va muntar un taller on va poder deixar anar la seva passió, el gravat en fusta i l'escultura. Va ser un artista molt estimat al món de l'art a Eivissa, on era conegut pel seu caràcter senzill i afable. També li apassionava la música blues i el jazz i participava a jam sessions de manera regular. Era un enamorat d'una illa que va descobrir d'adolescent i de la que mai no va voler marxar fins que va morir el 9 d'abril del 2020. L'illa d'Eivissa reuneix els millors esportistes de la classe Raceboard de windsurf, amb la celebració dels Campionat Europeu i el Màsters Mundial. El Club Nàutic de Santa Eulària organitza aquesta competició internacional que torna a les nostres aigües gairebé una dècada després. El Campionat Europeu i el Campionat Màsters Mundial de la classe Raceboard de windsurf es celebren des d'aquest dimarts passat i fins dissabte al Club Nàutic de Santa Eulària. La classe Raceboard és una de les més ràpides, emocionants i àgils del windsurf. Això vol dir que aquesta setmana ens deixarà de ben segur imatges espectaculars d'aquest esport. El Campionat Europeu de Raceboard i el Màsters Mundial es van celebrar l'any passat a Itàlia i l'anterior a Hondarribia, Guipúscoa. Ara tornen a les aigües d'Eivissa gairebé una dècada després, amb una competició on hi participen 60 dels millors esportistes d'aquestes disciplines procedents de diferents països d'Europa i del món. Tant des del Consell com des de l'Ajuntament es destaca que una prova d'aquesta importància ajuda a allargar la temporada. Organizar un europeo en Santa Eulalia en estas fechas hay que reconocerlo. Es un sobreesfuerzo para una junta directiva que lo hace de una manera desinteresada, altruista, pero poder organizar este tipo de prueba fuera de temporada tenemos que volcarnos porque los beneficios son enormes. Y un evento como este, que estratégicamente pues, nos va muy bien en mediados de octubre, yo creo que sí, es un escaparate buenísimo. Yo creo que sin lugar a dudas es un acierto, ¿no? Que vayamos en ese camino y que poco a poco pues, podamos ir alargando. El Club Nàutic de Santa Eulària és l'amfitrió d'aquesta competició, una de les grans cites esportives promogudes per aquesta entitat, que des de fa més de 30 anys ha mantingut un ferm compromís amb la vela i amb tots els esports nàutics. En aquest Club Nàutic ja s'hi ha celebrat el Campionat del Món de la classe Tornado del 2013, la Copa d'Espanya de vela adaptada o la Ultra Swim, que ja s'ha consolidat després de celebrar-se per primera volta la Copa d'Espanya d'aigües obertes fa 7 anys. Començam l'agenda d'aquesta setmana amb activitats per als més joves, perquè aquest divendres i dissabte els punts joves de Santa Eulària, Jesús i Espuix en Valls acullen tallers de cuina i activitats ben diverses. Consultin el programa. Seguim amb una nova exposició que poden veure en el Centre Cultural de Jesús. La mostra es titula El Còdex de Dresden, el món misteriós dels maies, i es podrà visitar fins al dia 16 d'octubre de dilluns a divendres. D'altra banda, a la sala del carrer Sant Jaume, a Santa Eulària mateix, poden veure la mostra titulada Tierra, una retrospectiva amb obres de Nana Blanco. La poden visitar fins al dia 25 d'octubre.
Seguim amb literatura perquè aquest dimarts, dia 17 d'octubre, es presenta el llibre Todo aquello que grité en silencio, d'Ana Camila Perazzo. Serà en el Teatre Espanyes dimarts, dia 17, a partir de les 8 de la tarda. I a motiu del Dia Mundial del Càncer de Mama, el Centre Cultural de Jesús farà la projecció solidària del curtmetratge Actos por Partes, candidat en els Premis Goya de l'any que ve. Serà dimecres, dia 18, a les 8:30 del vespre.